juro que si la tinc al davant la mato. Relaxa't, vols? Però com vols que em relaxi? Si com més hi penso, més m'encenc. Doncs pensa que tenim sort. Podria haver tingut un accident greu i ara seríem a l'hospital. Si quan tenia 10 anys hagués fotut un parell de clatallots, segur que ara no estaríem així. Fidel, no et passis. La Mercè s'ha equivocat, d'acord, però és una noia responsable. Sí, i tant. Per això accepta que li deixi el cotxe a un capullo i condueix borratxa. Aquí no hi són. Ara no em diràs que has perdut les claus del cotxe. Les duia a la bossa, i com que no l'havia de tornar a fer servir, jo juraria que les vaig deixar per aquí. I on les has fotut, Sara? Ai, no ho sé, Fidel, però deixa d'estar-me al damunt, que amb un que estigui nerviós ja n'hi ha prou. Aquí no hi són, Fidel. Doncs algun lloc han de ser, no? Però no el calaix dels rulos. Com vols que les hagi deixat aquí, les claus? I jo què sé, Sara, i jo què sé? Mira, vaig a mirar a la sala de massatges. I ara què vols? No, nena, no. Encara no he sortit de Sant Andreu. Mira, doncs vindré així que trobi les claus del puto cotxe, eh? Esclar que estic emprenyat, Mercè, esclar que estic emprenyat. Què vols, que et feliciti per conduir beguda? No, mira, Mercè, mira, no m'escalfis més, eh? Vindré de seguida que pugui. Ah, i no em tornis a trucar, que jo ja sé el que he de fer, hòstia. No li hauries d'haver parlat així. La nena està nerviosa. Ai, clar, pobreta, i jo en canvi estic com un ginjo. No, tu estàs histèric. I no sé si és prudent que condueixis amb aquestes condicions. Mira, si no apareixen les claus del cotxe, el que estaré rabiós. Estaven a la sala de massatges. Ja era hora. Vinc amb tu. No. Tu vés a buscar Ventura, que la veïna ja en deu estar fins als collons. Fidel, em quedaré més tranquil·la si vinc amb tu. I què vols, que el nen es passi la nit a casa dels veïns? Però estic bé, de debò, eh? Fidel... Fins ara. El cotxe està aparcat davant la perfumeria de la Maria Dolors. Moltes gràcies. No corris, vols? Tranquil·la.